temperatures altíssimes de la Terra, i de fet d'aquests últims dies concretament, estan tenint algunes conseqüències, i és que fan que alguns animalons s'estiguin trobant especialment còmodes. Tenim en Josep Palau a Castellcí. Bona tarda, Josep. Quins són aquests animalons que heu trobat aquí que s'estan trobant tan còmodes aquí al Moianès? Doncs mira, són uns animals que sembla que s'estan trobant còmodes amb aquestes condicions d'humitat i de calor que hi ha aquí i que han creat una miqueta d'alarma al poble. Estem parlant d'escurçons. Aleix, bona tarda. Bona tarda. Tu treballes aquí, en aquesta escola, en el menjador. Sí. Què ha passat exactament? Què us heu trobat? Mira, la cosa és que nosaltres, la setmana passada, normalment fem el pati al Parc de la Quintana i aquell dia vam trobar un escurçó i amb un altre monitor el vam agafar amb un pal i el vam apartar. I ahir, justament, aquest monitor, a les tardes, també fa com un casalet, que ara és jornada intensiva, i van anar a la Tirolina, a un altre parc, en van trobar dos. I quan van tornar aquí fent una rotllana, se'n van trobar un darrere mentre els nanos. Aquí dins del pati de l'escola, aquí mateix? Aquí dins, allà al final de tot. I va entrar un pare i amb una galleda el van agafar i el van treure. I això a partir d'avui han començat a arribar protocols d'actuació per mossegades, que no anem a zones d'herbes, de pedres, on es puguin amagar. I, estem una mica alarmats tots plegats. Una mica d'alarma al poble, no? Sí. De fet, quan hem arribat hem enganxat les sortides de l'escola i era el tema parlar-ne. I quan ens han vist també, què passa als escurçons, tot plegat. Jaume, ara l'Aleix ens deia que ja n'havien vist, però que ho havien trobat normal. És habitual trobar escurçons, no? Sí, esclar, és que el privilegi de tenir una escola al costat del bosc i de viure en un poble és que convius amb la fauna d'aquí, i una de la fauna autòctona de tota la vida són els escurçons. Tu ets naturalista i, a més, ets de la zona, vius molt a prop. Sí. Què fa que ara estiguin trobant tants escurçons els últims dies? Bé, a veure, primer hauríem de veure si tots ho són, perquè tot li diem escurçó i a vegades hi ha, hi ha les serps blanques petites que tenen aquest disseny de quadros a l'esquena, com una escala, que a vegades, pam, és un escurçó, veus una serp virolada, és un escurçó. Hi ha les serps d'aigua, que tenen el cap ben triangular, amb rai amb ziga-zaga. Això és el que ens deien, per exemple, els nens de l'escola, ara, abans de connectar que hi havia per aquí, ens deien sí, perquè si tenen el cap triangular, o tenien rombes, o tenien ratlles al llom. Amb això podem saber que és un escurçó? No. És que els escurçons, a veure, de colors d'escurçons hi ha els que vulguis, són com la gent, hi ha de pèls rojos, de negres i de morens, i de rossos. El que t'has de fixar és que tinguin la lineta dels ulls vertical, que tinguin el nas arromangat, com un esclop mirat de perfil, i després, a sobre el cap, si ho pots veure molt bé, veuràs que les escates són molt petites, no són grosses. Llavors, la forma, són petits i gruixuts, això sí, però, de formes, d'escurçons i colors, n'hi ha diverses, i de certs que s'hi semblen, les que vulguis. En tot cas, pot ser que ens en trobem un, per casualitat, ens mossegarà aquest escurçó que ens trobem si anem caminant per aquí entre la fullaraca i apareix un escurçó? El normal que pot passar si et trobes un escurçó és que fugi. De fet, jo, que és la meva feina, quan n'he volgut veure per gravar-los, per fer alguna imatge o el que sigui, la feinada tinc perquè no s'apartin, perquè per un escurçó, una persona és el dimoni, ells tenen pànic de la gent. Llavors, el difícil és que ens mosseguin. Ara, clar, si es dona la coincidència, primera, que és un escurçó, després que tu l'agafes, el trepitges i vas en sandàlies, evidentment que es defensarà, no? Tenint en compte que només té una bala, perquè un cop ha mossegat i descarrega el verí, queda com indefens, o sigui que un escurçó també s'ho pensa mossegar. Molt l'hauríem de molestar, no? Sí, has de ser realment que tu, encara que sigui inconscientment, però que tu el punxis. En tot cas, si tenim aquesta mala sort, ens el trobem, realment és un escurçó, pel que sigui el trepitgem o l'agafem i ens mossega, és verinós. I, de fet, un dels comentaris que s'està parlant aquí al poble és que no hi ha antídots. No hi ha antídots perquè no fan falta, perquè hi ha tan pocs escurçons, perquè és una espècie tan escassa, que hi ha molt pocs casos de mossegada, perquè a més els pocs que hi ha són supervergonyosos i fugen, com veuen la gent, i per això no hi ha antídots, perquè no hi ha casos. Hauríem d'anar fins a Manresa. Ja tens temps de sobres d'anar i tornar i de fer el got, no pateixis. No és tant. Que ens fem una muntanya i no és tant, és la fauna autòctona tota la vida, aquí no quedaria ningú, ja aquest poble. Sempre hi ha hagut escurçons. I sempre hi ha hagut aquestes històries de plagues d'escurçons. Jo quan era petit hi havia un avi que em deia que els tiraven amb helicòpter, ho deia ell.
Per tant, plagues d'excursons no n'hi ha, eh? No, segur que no. Doncs res, Helena, ja ho veus, aquesta és la història que surt d'aquí de Castellcir, que han anat trobant els últims dies molts excursons, però això no deixa de ser perquè aquestes condicions se senten còmodes i sembla que haurien pogut sortir. Però no patiu, que són vergonyosos i si mosseguen no és tan greu. Doncs missatge de tranquil·litat a tota aquesta població del Moianès, concretament a Castellcir, el que ara traslladava en Jaume. N'hi ha, han sortit, però no és una plaga, en cap cas és una plaga. Per tant, més tranquils tots plegats. Gràcies, Josep. Nosaltres seguim amb més coses. Quan passen 5 minuts de les 5, avui hi ha hagut, com sabeu, una nova cita al TCJ sobre investigació a Laura Borràs per presumptes irregularitats en l'adjudicació de contractes quan era directora de